El pati de la Mongia va ser l'escenari del Mercat de Ràdios Antigues que cada any organitza l'ACAR, l'Associació Cultural d'Amics de la Ràdio. A les parades podíem trobar objectes de tota mena, des de ràdios molt antigues, altres més modernes, i també llibres, revistes, i tot relacionat amb aquest món. Portem a la vora de 17 anys, venint dues vegades a l'any aquí en el Col·legi de la Mongia, i dues vegades a l'any fent una descarregada a nivell nacional, o sigui, aquí veiem de tota Espanya. Ara aquí tenim parades de tot el que són components de ràdio, tenim ràdios antigues, tenim de tot el que se relaciona amb el món de la ràdio, de la història de la ràdio en aquest cas. No? Aquesta trobada es fa dos cops a l'any i ve gent de tot arreu, des de les poblacions més properes als països més propers, com el cas de França. A part de la fira, al segon pis de la Mongia, podíem trobar l'exposició de ràdios de Cardedeu, on podem trobar tot tipus de ràdio. De bon matí, al pati de la Mongia van omplint de gent de totes les edats. És la quarta vegada que venim aquí al mercat aquest de la ràdio antiga i sembla que aquest any es nota una mica la crisi, bueno, ja, o sigui, aquesta vegada a l'octubre i l'altra vegada que van venir també ja es començava a notar. No hi ha tant de comprador en quant a aparell, diguéssim així, una mica més gran, que valgui més diners, i per producte més petit, en quant és a bombetes i a coses més petitones perquè la gent pugui reparar-se ell mateix la ràdio. A la fira hi havia un concurs que es tractava de votar el millor aparell de ràdio militar. Finalment, però, va arribar el vermut, on venedors i compradors van poder participar-hi. Sí.